Vamos aquí. Hola. Hola, hola. Probant, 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 un, dos, tres, probando, probant, probant, probant. Hola, bon dia.
Hola, hola, un, dos, tres, hola. Els símbols de problemes de la ciutat, no? Endavant. Sí, sí, això sí, està ple, si és a la ratlleta del costat.
Molt bon dia a tothom i gràcies per acompanyar-nos en aquest acte adreçat principalment als mitjans de comunicació amb l'objectiu essencial, que no únic, com veurem després, de presentar-vos l'edició de 2021 de l'Arts Electrònica Garden Barcelona, que té lloc des d'avui mateix fins al proper 12 de setembre a la nostra ciutat. En nom de les entitats organitzadores i col·laboradores d'aquesta trobada, sigueu benvinguts i gràcies també a l'avançada pel vostre suport i difusió. Un esment específic també a les autoritats que ens acompanyen, que expliciten amb la seva assistència el seu suport a aquesta iniciativa de posicionament i vocació internacionalitzadora, així com també als seus patrocinadors i mecenes. Gràcies per ser-hi. Per saber què és i què passarà a la ciutat de Barcelona des d'avui i fins aquest diumenge en el context d'aquesta Arts Electrònica Garden Barcelona, té la paraula el sisè tinent d'alcaldia de l'àrea de Cultura, Educació, Ciència i Comunitat de l'Ajuntament de Barcelona, Jordi Martí. Molt bé, doncs, molt bon dia a tothom. Gràcies per acompanyar-nos. Consellera, director del Ramon Llull, director de la UOC, director de GAR, Pau, professor de la UOC. Estic en una roda de premsa pràcticament rodejat d'amics i de gent que durant moltes etapes hem treballat plegats. I em sembla que respira aquest projecte i el que avui presentem molt la connexió amb aquest edifici. Aquest edifici, que és el canòdrom, l'antic canòdrom de la Meridiana, té una cosa que el porta a la més absoluta actualitat, des de l'arquitecte Bonet, el mateix de la Casa Gomis de la Ricarda. Avui no en parlarem de la Ricarda, però hi ha una ressonància que podria posar en relleu. I una ressonància d'un moment en el que aquest edifici, aquesta arquitectura racionalista, que en tenim molt poca a casa nostra, era alguna cosa més que un edifici. Hi havia un projecte d'innovació, no només tecnològic, llibre, ser, etc., ciment armat, sinó una proposta cultural que lliga amb això que la Unió Europea engega, ha engegat la seva presidenta de la New Bauhaus. El que es tracta, el que ens proposa, és tornar a fer un esforç intel·lectual que s'assembla en aquella represa d'Europa, en aquell context, i que d'alguna manera aquest edifici ho podria simbolitzar a casa nostra. Una arquitectura que potser no ens l'hem mirat amb prou bons ulls i que valdria la pena posar-la molt en valor i que avui acull un centre d'investigació i de recerca, que sembla que és el que millor li va en aquestes, no va dir parets, però quasi no té parets en l'edifici, aquesta pràcticament és una coberta suspesa en l'aire que protegeix un petit espai de treball. És molt bona notícia i la comunitat que representa, em sembla el més important, després explicat en el projecte, jo no m'hi referiré. A mi em sembla molt important posar en valor aquesta comunitat que hi ha a Barcelona, que des de l'INS han posat el focus. Aquesta comunitat que té creadors, que té investigadors, recercaires, que hi ha a la universitat, que hi ha un centre de direcció com en GAR, però que ara, curiosament, se'l comença a mirar la indústria i l'activitat econòmica. No és això, no sé si em contradirà algun dels ponents posteriors, però no és gaire habitual en aquest sector. Aquest sector el teníem sempre situat en l'àmbit de la investigació artística, no? Especialment en GAR, que ha jugat aquest paper, una de les primeres fàbriques de creació que vam tenir a Barcelona. Avui, la indústria que sap que hem de reinventar el model de produir, el model de relacionar-nos, el model de viure en un món que està assetjat per l'emergència climàtica i per posar en perill la subsistència de la vida al planeta, necessita innovació tecnològica, sens dubte. Necessita digitalització, sens dubte. Però la necessita amb sentit. Digitalitzar no vol dir anar posant pantalles i ordinadors a les coses. Necessita repensar la manera que habitem aquest món. I a mi em sembla que l'esdeveniment que passarà ara, i sobretot el congrés pel qual ha guanyat la candidatura de Barcelona per l'any 22 a l'ICEA, ens ha de permetre aquesta reflexió profunda i també senyalar que Barcelona torna a estar a l'avantguarda dels canvis que avui s'exigeixen en les ciutats, al país i al món sencer. Moltíssimes gràcies per ser-hi.
gràcies al tinent d'alcaldia, feta la benvinguda en nom de l'Ajuntament, atès que, com bé deia Jordi Martí, ens trobem en un equipament municipal com és aquest Canòdrom, Ateneu d'Innovació Digital i Democràtica, coneixerem alguns elements destacats de l'edició d'aquest 2021 de l'Arts Electrònica Garden Barcelona. Art, tecnologia, societat, són alguns dels elements que posen valor aquesta trobada que es vertebra igualment a l'entorn de l'anunciat temps híbrids interdependència. El teaser audiovisual que veurem a continuació ens recorda com la fusió del món digital i online amb el món analògic i presencial necessita relacionar-se i connectar-se amb les múltiples capes de la realitat implicades, des de les infraestructures tecnopolítiques fins també a l'impacte ecosocial. Ho veiem. Welcome to Ars Electronica Garden Barcelona 2021. With works by Estampa, Andy Gracia, Oscar Martín, Esther Rodríguez Barbero, Anaísa Franco, Stefan Tiefengraber, Antoni Abad, Soleiman López, Mohsen Azrati, and innovation platforms such as Dimensiva. Digital and Remix El Barrio. This edition of the Ars Electronica Garden Barcelona is going to be focused on this idea of hybrid times and interdependence. We are all mutually reliant on each other, and we do think that we need to reinforce this idea of interconnection between different agents. We wanted to create and reinforce the different connections between art science and technology. And what we decided is to do a process. The Ars Electronica Garden Barcelona consists of five different phases. An open call for art, science and technology arts. Artist residencies taking place in scientific and technological research centers. Production processes in art production centers, such as Angar and La Caldera. Public exhibitions at Canódrom and Espronceda Institute, and a series of open talks to share the results. We are in our research project. Electronica Garden 2021, I'm developing the first tangible instance of an ongoing project that I've been researching for more than a year now with the Institute of Cosmic Sciences here in the University of Barcelona, which is currently titled The Ends of Everything. It's a project, briefly putting it, about the end of the universe. The vision created is Cosmic Election. It's a constellation that connects your mind with this interface. The main idea of this piece is to allow people to play with their mind. It's like a big brain that is full of neural connectors that it means light. So people wear a sensor called Next Mind. So if people look to a triangle, all the lights go there. And if they look to a square over there, all the lights go there. And they will be playing with their mind. This new piece will be focused
My name is Antoni Abad and I am one of the many artists living in Barcelona. What I'm presenting to the Ars Electronica Garden is the Spanglish version of the 2001 Ego project, nowadays part of the VIP collection. It is a generative animation in which a swarm of flies form with their bodies the Spanglish version of some egocentric mantra. Me, and me, and me, and me. As the Tunnel Garden Barcelona 2021, I'm creating a piece called TH-50PH10EK minus wall, and it's a kinetic sound and video installation. This device is a plasma screen. This technology got observed by the new technologies, and thereby the screens that were used many years in museums to display art, I want to turn it into an artwork itself. We are going to display a big installation. Behind the corner of the project is the production of an olive oil that is moving to the place. So there is a project talking about the evolution of the species and about the question of how we can help those worlds that are normally exploring. During the Immensiva residency, we created Oxytocina Machina, a hybrid VR installation that connects two strangers that are separated by 1,000 miles. During the Ars Electronica Festival, we're going to step up our game to now connect 4 strangers. I'm an artist and designer working across media, and I will be a developer for TestRise. I am a creative technologist and neuroscience researcher, and will be acting as developer on IceTime. I'm an intermedia scientist, artist, and experimental filmmaker, and I'll be acting as director and cinematographer. IceTime VR will be an immersive media escape in hyperspace, enacting the space-time of glacial ice from within a 4-dimensional tesseract. It will be a hyper-documentary poem revealing the space-time effects of climate change on ice. The Quarter of Inconveniences is an immersive experience observing a complex space of Barcelona, identifying, narrating, and rewriting fragments of the urban fabric. It is actually exploring the cityscapes and its everyday scenes in a psychogeographic environment. In our minds, by creating this project, Stanislavski method was more and more repeated. The urban elements, along with everyday objects, merge into a space of imaginative conflict, consumption, and inconvenience. Doncs hi de posicionar la ciutat, el país i els seus agents. La internacionalització de la cultura catalana a través de les arts digitals és un dels objectius fundacionals d'aquesta trobada. En representació de les entitats organitzadores de l'Arts Electronica Garden Barcelona, té la paraula el director de l'Institut Ramon Llull, Francesc Serés. Sí, ara sí. Vale, moltes gràcies. Consellera, primer tinent d'alcalde, rector del UOC, Pau, amics, coneguts, saludats, comunitat tota. La veritat és que estic molt content de ser avui aquí perquè fa més d'un any, vam començar a treballar amb la Maria Lladó i amb l'Eva Sòria en aquell moment, en unes condicions que eren certament complicades, la possibilitat de recuperar un projecte que estaven treballant, que era la presència catalana a Ars Electronica a l'IMSS. En aquell moment tot canviava molt de pressa, tot va canviar molt de pressa, i he d'agrair a aquestes dues persones que fessin una feina, i també tot el seu equip, una feina immensa per poder garantir que ja sortís un primer Ars Electronica Garden a Barcelona l'any passat. Han passat moltes coses des d'un any, han passat moltíssimes coses. Ni l'Eva és al mateix lloc que era, ni ho és la Maria, ni ho sóc jo. Han passat tantes coses que ens han transformat. Algunes parts de les nostres societats han agafat el túnel del temps, s'han hipertecnificat.
d'altres hem de mirar que puguin accedir al mateix nivell de poder i informació que tenen aquestes altres parts. De tot això parlem aquí. Parlem de projectes complexos perquè els projectes i els problemes als que ens enfrontem, els dilemes als que ens enfrontem com a societat, també són complexos i només des del coneixement, des de la recerca, des de la creació, els podrem també entendre en la seva globalitat. És evident, com deia el tinent alcalde, el senyor Jordi Martí, que hi ha una derivada econòmica de tot això, però no hem d'oblidar que la derivada econòmica és molt, molt potent i que ens estem precisament tots aquests projectes creatius per tenir un coneixement alegòric, per tenir un coneixement metafòric, per veure com expressem el nostre nou ésser en aquests temps d'una manera que pugui contrarrestar aquests mainstream globals, aquestes formes globals. És per això que la veritat és que ens interessa molt un projecte com Ars Electrònica i un projecte que es pugui deslocalitzar i que pugui tenir un d'aquests gardens. Quan parlem dels gardens, perquè ens entengui tothom, és que hi ha un projecte central a l'INS i després un munt de projectes descentralitzats en els quals cadascú pot expressar, esperem que sigui així, una determinada manera de veure el món, complementària, traduïble, però a la vegada també una veu pròpia que pugui interactuar. Només si és una veu pròpia serà traduïble a les altres. És un projecte complex que seria impossible de fer sense els nostres amics i la gent que ens ha acompanyat també durant aquest any. Hem parlat de la UOC, aquí hi ha el Pau Alsina, que ens ajuda moltíssim a fer aquest projecte. També m'agradaria recordar la Fundació VIP, que ha fet una feina excel·lent. Des del primer moment es va mostrar absolutament disposada a treballar amb nosaltres. Parlem del Hub de Tecnologia, gràcies també. També a Espronceda, que s'ha vist. I a Hangar, al Canòdrom i, en definitiva, Tom, crec que no em deixo ningú. A l'IAC, a l'Institut de... Perdoneu. És un projecte complex, és un projecte complex, a l'Institut d'Arquitectura Avançada de Catalunya. La veritat és que estem molt contents. Aquí veureu una sèrie d'obres que el que ens estan intentant explicar és com nosaltres veiem una determinada forma de tecnologia, però també una determinada forma de tecnologia que ja forma part de nosaltres. Les institucions, a través de tots aquests projectes, a través de totes aquestes accions, el que hem de fer és donar veu, és donar l'espai, és crear les condicions de possibilitat perquè tota aquesta nova expressió, que és local, i perdoneu el tòpic, però és que és així, de vegades els tòpics tenen raons, però que a la vegada és global, puguin tenir interacció, puguin tenir el seu espai. M'agradaria subratllar que és un procés que té diverses capes, que té diverses fases i que té diversos aspectes. Fixeu-vos que en tots aquests espais hi ha una part de recerca, hi ha una part d'anàlisi, hi ha una part de tractament de dades, però hi ha també formes noves d'interactuar, com la residència, com l'acompanyament en el coneixement, però que també acaba en producció, en exhibició. És un projecte complex, en definitiva, que el que ens permet és encarar també una nova manera de treballar, que és, permeteu que ara parli de la institució que dirigeixo, una nova manera de treballar lluny, integrant vectors de coneixement, intentant vectors també d'acompanyament i de mentoria, i que finalment doti la institució d'una preparació per als propers 5 i 10 anys. Només amb projectes complexos com aquests penso que serà possible i només treballant tots junts amb una comunitat com la que es presenta en aquest Garden i que interactua amb l'electrònica, penso que només així serà possible fer-ho en un futur. Tot això té un valor cultural, evidentment, però com deia també en Jordi Martí, també té un valor cívic, té un valor polític i finalment té un valor social. Moltes gràcies, els invito a que descobreixin què és Ars Electrònica i esperem que aquest sigui l'inici, com molts altres projectes, d'una continuïtat que es pugui perllongar els anys. Moltes gràcies. Gràcies a Francesc Serés, aquest sol que ens expulsa pràcticament d'aquesta zona, molta calor i tant que sí. Dèiem gràcies al director de l'organisme que garanteix la internacionalització de la cultura catalana arreu i que no és altre que l'Institut Ramon Llull, aquest consorci participat, com sabeu, per la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona i el Govern Balear i que treballa per estendre aquesta xarxa col·laborativa en altres territoris. Ho dèiem a l'inici, aquest acte serveix no només per explicar el programa i les accions de l'Ars Electrònica, sinó que també ens fa mirar més enllà, fins al juny de l'any vinent, que és quan tindrà lloc una nova edició de l'ICEA, l'International Symposium on Electronics
Ceramic Arts. De tot plegat ens en parla el rector de la Universitat Oberta de Catalunya de la UOC, que és Josep Anton Planell. Consellera, tinent d'alcalde, director del Museu de Ramon Llull, coordinador d'acte, Pau, col·legues, senyores i senyors. Molt gràcies. La puresa acostuma a ser un concepte conflictiu, perquè sovint la seva vindicació ens parla d'imposició, altres vegades vincula extremismes i sovint deriva en simplisme. El coneixement preservat en capsetes aïllades només serveix per acumular pols i prejudicis. Ras i curt, si les diferents disciplines evolucionen, és gràcies als territoris de frontera. L'Arts Electrònica Garden, que comença avui, i l'International Symposium on Electronic Art, que tindrà lloc el juny de l'any vinent, responen precisament a aquest plantejament. Són esdeveniments aliens a la puresa estèril. Són apostes clares per generar ecosistemes híbrids, conscients que és en les interseccions on el nostre món avança. L'Arts Electrònica Garden és una nova oportunitat per mostrar-se des de Barcelona al món, mentre que l'ICEA ens permetrà acollir a casa nostra aquests possibles mons tan futurs com presents. La centralitat de Barcelona i per extensió de Catalunya en aquests dos esdeveniments no és casual. El nostre territori concentra una de les majors densitats de coneixement científico-tècnic de la seva història, amb una qualitat i una tradició artístiques que la singularitzen com a pol de creativitat amb un dels clústers digitals més destacats d'Europa. I permeteu-me que digui Europa i no del sud d'Europa. Això ve d'una conversa amb el Ricard Robles, que si diem sud d'Europa potser ens estem estigmatitzant i separant una mica, no? Diguem Europa amb la boca plena, no? Estem aquí com a Europa, no com a sud d'Europa. Històricament, cada revolució econòmica i tecnològica s'ha acompanyat de profundes transformacions socials i de l'eclosió de noves formes culturals i artístiques. Permeteu-me que a mi m'agrada molt citar en Jordi Nadal, historiador, parlant de la revolució econòmica del segle XIII, Catalunya, la Mediterrània, un país en creixement, i les conseqüències que té això amb l'art i la tecnologia, Santa Maria del Mar, per exemple. I en la revolució industrial, no? La revolució industrial i el modernisme, no? I el paper que tot això juga a Barcelona, no? És art, ciència i tecnologia, no? Avui vivim en un d'aquests moments de disrupció. Estem a les portes d'un món nou caracteritzat per la digitalització, la robotització i la intel·ligència artificial. I això ens exigirà replantejar-nos-ho tot. I tot vull dir des de la formació a la recerca, des de la producció a l'exhibició i des de la creació a la difusió. L'Arts Electrònica Garden i la propera trobada de l'ICEA són una oportunitat única per començar a posar fil a l'agulla. En ambdós casos s'entrecreuen el món digital en xarxa i el món analògic presencial. Es mesclen la cultura humanística amb la científica i artística i es dibuixa el seu potencial transformador d'estructures, processos i dinàmiques. Mirem d'aterrar-ho una mica, potser. Perquè l'objectiu últim, tant d'aquestes trobades com d'aquests plantejaments, és la innovació. Aquella innovació que aposta per trobar maneres de millorar la nostra vida. I això ens porta al segon concepte compartit, la interdependència. Fa temps que sabem que el coneixement no és patrimoni exclusiu de ningú. Que el talent que és la riquesa més ben repartida del món, el talent és una constant present a tota la societat. I que la competència i la competitivitat no són incompatibles amb la cooperació i la col·laboració. A més de saber-ho, ara cal dur-ho a la realitat. Veure'ns acompanyats d'institucions públiques i privades
de centres de producció i de coneixement, d'organitzacions d'àmbits diferents, no tan sols ens permet sumar destreses, potencialitats i contactes, sinó que multiplica els seus efectes. Tots som nodes. Nodes dintre d'una xarxa al servei del coneixement, dels creadors i de la societat. Tots som nodes i ho som des d'aquest futur caracteritzat per la hibridació, la interdependència i la cooperació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, rector. Doncs bé, coneguda la notícia de que Barcelona serà la seu de l'ICEA, de fet, del 10 al 16 de juny de l'any vinent. El que volem ara és aprofundir una mica en aquests vectors principals del programa que es desplegarà a Barcelona l'any vinent. Té la paraula en aquest sentit el professor de la UOC i coordinador del Barcelona Hub d'Art, Ciència i Tecnologia, ACTE, que és Pau Alsina, en representació de les entitats organitzadores d'ICEA. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a l'alcalde, gràcies a rector, consellera i director de l'Institut de Manlluny. Bé, doncs, bueno, estic molt content de poder avui inaugurar el que és el Garden d'Arts Electròniques a Barcelona i alhora presentar la possible continuïtat que això podrà tenir vinculada amb l'ICEA, l'International Symposium of Electronic Arts, que tindrà lloc el juny del 2022. Com sabeu, tot això va d'un esdeveniments, però va també de comunitats, i aquí és l'èmfasi en què volem posar tots plegats. La creació de comunitats híbrides, comunitats híbrides de coneixement, o creació de comunitats de coneixement híbrid, també, fins i tot les dues coses. No? Són comunitats que s'articulen a través de processos interdisciplinars, intersectorials, interinstitucionals, i de fet interdependents, que és el títol d'aquesta exposició i d'aquestes jornades vinculades a l'Arquitectònica Garden. No? Aquestes aliances interinstitucionals, com han mencionat els parlaments precedents, diguem-ne, es basen justament en aquesta idea, aquesta consciència d'aquesta complexitat constitutiva heterogènia dels nostres temps i que d'alguna manera respon a les necessitats actuals. No? Per tant, és d'aquest Arts Electronic Garden, representa aquest espai de projecció de la cultura catalana al voltant de l'art, ciència, la tecnologia i societat de Barcelona, des de Barcelona, des de Catalunya, al món, aquest procés d'internacionalització des de casa, per la situació situació que ens obliga a fer aquest festival de l'INSS distribuït per diferents gardens per tot el món. No? I ICEA representarà el 2022 la possibilitat que aquesta comunitat internacional pugui també venir a Barcelona i interconnectar amb aquests espais locals des de la ciutat, des de la zona internacional de Catalunya. No? Per tant, és de Barcelona al món, de Catalunya al món i de Barcelona i del món, i del món a Barcelona o Catalunya. Els dos sentits. Per tant, són com dos cares d'una mateixa moneda. Com deien abans, justament en aquest procés de on local i global es fusionen totalment, amb aquest doble moviment. Per tant, estem parlant de diferents tipus d'aliances, no? Que justament aquest mateix centre expressa també, un centre que expressa també o vol tenir una canòdrom, no? Vol tenir una nova relació, i que la pandèmia ens ha ensenyat una nova relació amb els altres sers vius, diguem-ne, no? Solament amb els gossos, que eren l'espai que el canòdrom donava lloc temps enrere, sinó també amb tots els sers vius, no? I la natura, que és el que d'alguna manera el context de la pandèmia ens hauria de poder fer reflexionar. No? Per tant, estem en temps que ens obliguen a imaginar aquestes noves formes de temps híbrids, no? Ens imaginar nous mons possibles, imaginar nous futurs des del present, imaginar al cap i la fi nous possibles. I és aquí on connectem la interdependència i aquests temps híbrids, el tema de l'Arts Electrònica Garden Barcelona, l'edició de Barcelona d'aquest any, amb els possibles, no? Aquesta mirada cap al futur, des de l'imaginari que ens permet pensar aquests nous mons possibles. No? El Garden és un, com bé comentaven, està centrat en es dona èmfasi en els processos de treball que impliquen recerca,
impliquen producció, impliquen difusió, implica també documentació, implica debat i fins i tot conservació, hauria de, fins i tot formació, diguem-ne. Per tant, són processos que estan interconnectats. L'exposició que veurem a baix mostra els diferents processos que estan en marxa. Alguns estan més avançats, altres continuaran a partir d'aquí i seguiran un procés amb els diferents centres de recerca tecnològica i científica que estan, amb qui s'està col·laborant. No? Per això hi ha tantes institucions implicades, perquè hi ha tota la cadena de valor està vinculada, està treballant-hi. No? Doncs des de l'Institut Ramon Llull, AT i tots els centres associats com l'IPFO, l'Institut de Ciències Fotòniques, el BSC, el DIST, i la UOC, el Newark Foundation, Angar, la Caldera, Espronceda, el Canòdrom, evidentment, l'Institut d'Arquitectura Avançada. Bé, tot això connecta o forma part d'aquesta forma de fer des d'aquesta consciència de la interdependència, dependència mútua i de col·laboració, de cooperació, com deia el rector, de cooperació per un objectiu comú, que té a veure amb aquesta comunitat de coneixement, i que és d'alguna manera el que també estructura ISEA. ISEA en el seu moment es va guanyar ja fa uns anys, diguem-ne, però la pandèmia ens va demorar, i ho farem el 2022, diguem-ne, implica estar centrat en aquesta idea dels possibles. Pensar els possibles, que és una manera de pensar el futur, però des del present, és a dir, des de la consciència dels nostres temps, diguem-ne, en quatre direccions: els humans, no humans, els humans i no humans, aquesta relació que implica aquesta nova relació d'interdependència entre humans i no humans, no? Com repensant aquesta relació entre els mons i les natures, i això em sembla que tots en som conscients, entre els futurs i les memòries i els passats, i entre l'educació i la societat. No? El repte que tenim per davant, per l'any vinent, és la connexió amb aquests diferents possibles, i s'estructura en tres conceptes claus, no? Que breument explicaré, que és ISEA Congrés, que seria l'espai en el qual la gent compartirà les seves recerques en curs o tallers, xerrades, etc., que això es farà principalment al CCCB, que l'espai amb qui hem pogut, l'espai, el projecte amb qui estem agermanats, té un dels objectius que sempre ha tingut el CCCB en relació a moltes de les temàtiques vinculades a art, ciència, tecnologia i societat. Després seria l'ISEA Exposició, que seria la forma en què moltes d'aquestes peces, a vegades són prototips, com a vegades són prototips industrials, a vegades són peces artístiques experimentals, a vegades són inicis de processos de recerca en col·laboració amb centres de projectes científics, diguem-ne, que estan tot just començant. És una diversitat de tipologia de projectes que es mostraran, que això tindrà lloc a l'Art Santa Mònica, val? I després ISEA Ciutat, que seria el tercer concepte, és ISEA Ciutat, que és com aquest congrés, aquesta exposició, permeen i s'integren amb ISEA Ciutat i territori, estem parlant, no? I s'integren i permeen amb tota la quantitat de la xarxa d'agents que hem pogut dibuixar per Barcelona i per tot el voltant de Barcelona i més enllà de Catalunya, diguem, en aquest sentit. No? I això permea i s'integra entre el congrés, l'exposició i la comunitat internacional. No? La comunitat internacional, que en el fons és el que d'alguna manera aquesta comunitat internacional híbrida, diguem-ne, a cavall entre molts àmbits disciplinars, que d'alguna manera estructura el projecte ICE. No? Hi ha dos grans esdeveniments al món que més o menys estan connectats: Arts Electrònica, ISEA. Arts Electrònica es fa a l'INSS cada any, ISEA és nòmada, i el 2022 el farem a Barcelona. No? Ara, amb tot això en vista de treballar amb aquestes comunitats i alhora amb aquest pòsit estructural que molts volem i intentem impulsar des de diferents institucions per generar, doncs, noves formes de transformació estructural, xarxes, processos, dinàmiques, estructures, redefinició d'aquestes cadenes de valor, etc. Per acabar la meva intervenció, que espero que sigui tot breu, no sé si m'estic una miqueta, però en tot cas, voldria posar un vídeo de la comunitat, d'alguns dels membres de la comunitat internacional d'art, ciència i tecnologia repartits per tot arreu del món. Alguns d'ells han volgut dir quatre paraules sobre la idea dels possibles. No? Si us sembla bé, us deixo. Està gravat, clar, evidentment, des de casa cadascú, amb el seu mòbil. Enteneu que la qualitat és la que és, però en tot cas també expressa aquests temps híbrids que estem visquem tots. No? Doncs endavant, moltes gràcies. Thank you.
becomes an interface, and the interactor becomes a node and a branching narrative reaching across space and time. When we augment a walk in the city, a visit to a museum, or a browse to the archives. And each moment is polyvocal, each data set contingent, and each space simultaneously occupied, who decides which keys unlock which doors? Humans are indeed a complex and paradoxical species. In recent time, we are increasingly making our human-made, dry, hard, electrical, mechanical, and digital technologies more lifelike. Think economy, driverless cars, AI system. While at the same time, we are treating biological, most messy life more as a controllable technology. How to develop the interaction between humans and machines? A new type of algorithms is necessary now. We need algorithms that respect basic human rights, such as privacy or the right to truthful information. We need algorithms that takes into consideration the diversity of humans and do not discriminate against minorities. In order to do so, we need a new type of research, an interdisciplinary research that combines engineering, science, philosophy, and arts. It is possible. Let's make it certain. The impact of the Athenian Agora cannot be overestimated. It is possible that philosophy, politics, and the arts is more. In response to the tyrants that had found the city before, the empty field that was called the Agora became the center of possibilities and defined the city or a Jewish society. I am interested in the Agora as a model for the possible, as a model to rethink the city and society. I am interested in the currents and the undercurrents of the Agora. Well, Bob and Bob Dylan both know that we contain multitudes. But Robin and I Depp was saying not just that we contain different perspectives and different beliefs, but that we contain the cosmos within us. The Kams is the term extimacy, where the worlds of the interior and the exterior are blended and there's no real barrier between the inside of us and the outside of us. So, like a self, perhaps we're all collective projects, not a singular bounded individual that we like to think we are, but rather that we extend beyond ourselves, linking with things outside, the cosmos, other beings, human, non-human, and moving. The possible can be the name of open doors to new and better futures, that it can also establish the limits of our present prisons, the legitimation of our fears and resignations. How to imagine the possible against the possible? I think that is what we need to think urgently in this time of malaise and collapse. I don't need to tell anyone, of course, that the unprecedented experiences from the coronavirus to the march of algorithmic and computational systems around the globe, and last but certainly not least, the transformation of our own natural environment through unprecedented global climate change is completely transforming the way that we understand ourselves as human beings. We live in a quantum world. What is possible in this world of particles? Quantum computing, superposition, entanglement, and even teleportation are new possibilities for creative exploration. So, open the window for this new world view. I strongly believe that anyone interested in what it is possible with digital media beyond clicking, tapping, and taking selfies should join ISEA 2022 Barcelona. Benvinguts a ISEA Barcelona 2022. Ja de formall del que són els parlaments institucionals i de manera prèvia a recepcionar les preguntes que els companys periodistes ens vulgueu fer, tant els que sou aquí presencialment com també els que ens esteu seguint a través d'aquest Zoom que estem fent a temps real, en temps directe, que ens podeu també doncs, adreçar les preguntes. Té la paraula la consellera de Cultura del Govern de Catalunya, Natàlia Garriga. Si us plau, consellera.
Bon dia a tothom. Rector de la UOC, tinent d'alcalde, companys, companyes. Bé, a mi em toca fer la cloenda institucional. En realitat sé perfectament que segurament és de les coses que menys us interessen d'aquest acte, però teníem moltíssimes ganes de ser aquí, acompanyar-vos, per dir-vos que és un plaer avui ser aquí a la presentació de l'Arts Electrònica Garden, aquest esdeveniment que connecta Barcelona amb la ciutat austríaca de Linz, com bé ens ha explicat ara mateix el Pau, i amb tantes altres ciutats d'arreu del món que també interessen per l'art electrònic i digital. Ciutats algunes no tan llunyanes, com per exemple Reus, municipi destacat de l'art electrònic del nostre país, gràcies a la col·lecció VIP. M'agrada destacar-ho perquè a Catalunya, en qualsevol punt del nostre mapa, sempre hi ha algú que està pensant en aquesta modernitat. I com queda demostrat avui aquí, Barcelona fa de centre en aquest Arts Electrònica Garden, conformat per entitats diverses del nostre panorama cultural. Pel Govern de la Generalitat i per aquesta conselleria, l'impuls de les polítiques culturals en l'àmbit digital ha quedat demostrat amb la creació de la Direcció General d'Innovació de Cultura Digital, dirigida per la Marisol López, una persona que coneix molt bé el sector i que crec que coneixeu bé tots. Amb la creació d'aquesta direcció general, el Departament de Cultura fa palès el seu compromís amb un espai que, com podem veure avui aquí, mostra vitalitat, creativitat i projecció de futur. L'art electrònic i digital ja forma part del nostre dia a dia i està cridat a ser un dels grans moviments artístics de la nostra època. És important i reconfortant saber que des de diferents parts de Catalunya hi ha professionals que treballen per tal de promocionar-lo, expandir-lo a casa nostra. Per tant, compteu amb el suport del Departament de Cultura. M'agrada també que aquest punt de trobada sigui fruit de la col·laboració amb l'Ajuntament de Barcelona. Precisament aquest cap de setmana llegia el tinent d'alcaldia, Jordi Martí, a la seva entrevista, a qui desitjo molta sort en la regidoria de Cultura, tot i que ja ens coneixem també de fa anys, com ell deia, dient que Barcelona ha d'actuar de motor de la cultura catalana. Celebro i comparteixo plenament aquest punt de vista. De fet, volem coordinar-nos més amb la ciutat de Barcelona per fer més eficients les polítiques culturals, sempre posant el ciutadà al centre i treballant per construir un sistema cultural de referència. Per exemple, ampliant la mancomunitat cultural, que ja li deia també el passat dilluns a l'Aixeca el Taló, que ens agradaria que s'hi sumés. Per això també és una gran notícia que Barcelona l'any 2022 sigui la seu d'ICEA, una oportunitat per connectar el món de l'art, la ciència i la societat amb la comunitat cultural del país. Les polítiques culturals que ja estem desenvolupant des del Departament de Cultura han de poder acompanyar projectes com aquest, creat per tots vosaltres, projectes capdavanters, líders i avantguardistes. Entre tots, amb projectes com aquest, reformarem Barcelona com a capital cultural, mirall de tota una Catalunya que tingui atuts digitals. Moltes gràcies a tots. Gràcies, consellera. Doncs bé, obrim el torn de preguntes d'aquesta roda de premsa. Tenim totes les persones que han intervingut a disposició i també, en representació del Canòdrom, el director d'Innovació Democràtica de l'Ajuntament de Barcelona, Arnau Monterde. Serà el meu company Jordi Trilla qui les vehicularà a través doncs, de passar-vos el micròfon com ho aneu demanant i també les que puguem recepcionar, com us deia abans, a través del Zoom. I sí que us demanem, sisplau, que quan feu la pregunta us identifiquem el vostre nom i el mitjà al qual representeu. Sí, doncs, si hi ha alguna pregunta. Teniu alguna pregunta als periodistes i les periodistes? Ho heu explicat molt bé. Sí, això sembla. Des de Zoom tenim alguna pregunta? Estem esperant que ens diguin de Zoom si hi ha alguna. Sí, mirem si a través també... No? No hi ha preguntes? Ens hem fet la feina, la mar de bé, s'evidencia més amb la redistribució també molt bé. Sí? Doncs no n'hi ha. Doncs bé, fins aquí aquesta roda de premsa de presentació de l'Arts Electrònica 2021, una de les manifestacions, com hem dit, més importants del món, dedicada a la creació electrònica i a les sinergies entre art, tecnologia i societat, així com l'avançament de l'ICEA.
Un parell de qüestions més abans d'acabar. Farem ara una visita a l'exposició del Canòdrom, que com sabeu inclou una obra històrica i una producció inèdita de la col·lecció Beat d'Art Electrònic, així com 5 projectes becats pel Llull, la New Art Foundation, la Universitat Oberta de Catalunya, el Centre de Creació de Dansa i Arts Escèniques La Caldera i el Centre de Producció i Investigació Angar. De fet, serà Lluís Nascenta, director d'Angar, qui ens farà doncs aquesta visita guiada. I dir-vos també que un cop feta la visita al Canòdrom, aquells que ho vulgueu fer doncs podreu visitar el Centre d'Ares Frontera, que desplegarà 5 instal·lacions, 3 de les quals són resultat de residències artístiques i que ofereixen experiències multiusuari i aborden temes molt rellevants per a la creació contemporània, com el tema de les criptomonedes, per exemple, la contaminació ecològica de les dades, entre d'altres. Els que vulgueu, sapigueu que posem a disposició un servei de taxi perquè quan acabeu aquesta visita ara al Canòdrom podeu anar doncs, a Frontera Institute of Art and Culture. Moltes gràcies per la vostra atenció. Som-hi, anem a veure l'exposició.